Quarta i última acció, l'arròs solidari d'enguany. Aquesta vegada hem cuinat l'arròs per la residència de gent gran Jaume Batlle del Poble Nou. Les nostres àvies i els nostres avis han sigut segurament qui més han patit aquest any, aquests últims mesos de pandèmia, i els hi volem portar una miqueta de felicitat en forma d'arròs, i l'arròs serà l'arròs del senyoret, que és l'estrella de l'arrozal Calanuri, que està fet amb marisc i musclos, tot peladet, tot preparat per menjar i que és ideal perquè els nostres avis gaudeixin i tinguin un punt de felicitat que bona falta els hi cal.